Hola, avui visitarem els pobles de Capdepera i Artà. Veurem una Mallorca ondulant, muntanyosa però suau. Visitarem el Parc de Llevant, Canyamel, i el que diuen és el curs d'aigua més llarg de Mallorca. Un viatge que ens durà a conèixer aquests dos municipis del Llevant mallorquí. Travessem el canal de Menorca. Al fons, veiem el nostre destí, l'illa de Mallorca. El Parc Natural de Llevant inclou una gran diversitat de paisatges, des dels penya-segats, platges arenoses, pinars i torrenteres, fins al paisatge transformat pels humans a través del cultiu. Les vistes des d'aquí són precioses. El Puig de Sa Talaia Freda, amb els seus 564 metres d'altura, és una de les muntanyes més altes de Mallorca. Quasi a 300 metres del nivell del mar es troba l'Ermita de Betlem. A prop de l'ermita hi ha la Font de na Bernadeta. Va ser inaugurada a principis del segle XIX. A l'entorn hi ha antics horts i magatzems. Els frares que habitaven l'ermita l'abandonaren el 2010. Als vessants de Sa Talaia Freda es troba la petita urbanització de Betlem. Entre la desembocadura del torrent de Naborges i el cap de Ferruig es troba la colònia de Sant Pere, o simplement, Sa Colònia. El poble es va formar arran de la compra d'uns terrenys per part de dos germans alaronès, Mateu i Andreu Amà. El cap de Ferruig rep el seu nom pel Puig de Ferruig situat a prop. Serenalat d'Obarca o d'Esverger forma part del Parc Natural de Llevant. La Torre del Barca, o dels Matzocs, amb els seus 11 metres d'altura, vigila aquestes costes. Va ser construïda per ordre de l'Ajuntament d'Artà el 1751.
El Parc Natural de la Península de Llevant comprèn gran part de les muntanyes d'Artà, les reserves naturals de Cap de Ferruig, Cap d'Esfreu i dues àrees de penya-segats costaners a l'extrem septentrional de la Península de Llevant. Cala Mesquida és un arenal ampli poblat per llentiscle i pins. El seu marge dret, que arriba fins a Cala Agulla, és l'indret que té una de les majors colònies de gavines i cormorans de les Illes Balears. Entre Cala Mesquida i Cala Agulla es troba la Talaia de Son Jaumell, també coneguda com la Talaia de Cap de Pere o Estelègrafo. El Cap d'Esfreu, amb la seva forma singular, destaca en la costa de Llevant. Cala Agulla va ser declarada àrea natural d'especial interès pel Parlament Balear. En el punt més estret del canal que separa les illes de Mallorca i Menorca, es troba el Far de Cap de Pere. Juntament amb el Far d'Artruig de Menorca, facilita la navegació de vaixells pel Canal de Menorca. El punt central de Cala Rajada és la plaça dels Pins. La població era un antic nucli habitat per pescadors fundat a finals del segle XIX. Amb l'arribada del turisme, els voltants de la població s'urbanitzaren amb habitatges, hotels i restaurants fins a arribar a les dimensions actuals. La Torre Cega rep aquest nom en record d'una antiga torre que no era visible des de les altres talaies properes i només defensava la població de Cala Rajada. L'edifici, que ha sofert diverses reformes des de la seva adquisició per part de la família Marc l'any 1915, està envoltat per uns jardins i s'accedeix a través d'una imponent escalinata. La proximitat entre Menorca i Cala Rajada ha fet que aquesta població hagi desenvolupat uns forts vincles econòmics, socials i culturals amb l'illa veïnada. Separant Cala Rajada de Canyamel, trobam el Cap Vermell. A 229 metres d'altura, ens trobam amb Sa Talaia Nova, o Torre de l'Heretat. Des d'aquí, dominam la vista de la costa fins a Cala Rajada. Canyamel és una vall regada tot l'any pel torrent del mateix nom. És hàbitat de nombroses aus marines. A la seva desembocadura es troba una petita zona humida que és on està situada l'àrea turística i residencial. Canyamel es va començar a desenvolupar a meitats del segle XX.
Les coves d'Artà tenen una extensió de 450 metres. D'origen musulmà, la Torre de Canyamel va ser construïda com a torre de vigilància, defensa i refugi dels habitants de la contrada davant dels possibles perills que vinguessin de la mar. Amb 700 anys d'història, avui la torre funciona com a museu i centre d'esdeveniments i exposicions artístiques. El poble de Capdepera va ser fundat el 1300 pel rei mallorquí Jaume II. La idea del rei és que els habitants visquessin dins del castell, però els gavellins no ho volgueren i així el poble es va estendre als peus de la fortificació. Dins aquest castell es va negociar la rendició de la Menorca musulmana. Està situat a 159 metres d'altura sobre el nivell de la mar. Dins el recinte emmurallat hi ha l'edifici religiós de la capella de la Nostra Senyora de l'Esperança. La plaça d'Orient es troba a prop de l'església de Capdepera. L'església de Sant Bartomeu va ser construïda a finals del segle XIX. Capdepera va tenir permís reial per segregar-se d'Artà ben prest, però va tardar quasi 500 anys a materialitzar-lo. Capdepera compta amb una gran tradició cavallista. Durant les festes de Sant Bartomeu, patró del poble, se solen celebrar curses de trot. Mallorca és un bon lloc per desenvolupar l'energia solar. El parc fotovoltaic de Bellpuig produeix quasi 2.000 milions de watts per hora. El monestir de Bellpuig va ser fundat després de la conquesta de Mallorca per Jaume I. El rei va cedir els terrenys a una comunitat de monjos. Era una comunitat petita de religiosos que no devien passar de la dotzena de membres. Durant la pesta bubònica que va afectar el llevant mallorquí al segle XIX, va servir de llatzeret. El Puig del Pare separa els termes municipals d'Artà i Sant Llorenç des Cardassar. La fundació d'Artà està vinculada amb l'arribada dels monjos de Bellpuig. Com la resta dels pobles de Mallorca,
la seva economia, principalment agrària, va patir un canvi dramàtic amb l'arribada del turisme. El recinte emmurallat de Sant Salvador talaia sobre el poble. Al peu del Puig de Sant Salvador es troba l'Església de la Transfiguració del Senyor. El recinte fortificat té un origen musulmà. Es va construir al segle XVI sobre un antic edifici. El campanar és del segle XVII. El poble d'Artà ha viscut distintes crisis vinculades amb la seva economia agrària. Els franciscans arribaren a Artà a mitjans del segle XVI. Llavors, fundaren el convent. La plaça de Vianants del Conqueridor es troba a prop de l'edifici de Navatlessa, on hi ha la biblioteca del poble. Darrere hi ha el Teatre d'Artà. El teatre va ser inaugurat a principis d'aquest segle i allà es celebren distints espectacles com cinema, teatre, concerts o dansa. També se celebren congressos. Una part de l'energia elèctrica que utilitza el teatre és obtinguda gràcies als panels solars. El torrent de Navorges, amb els seus 40 quilòmetres de longitud, és el curs d'aigua més llarg de Mallorca. Tornem allà, on començàrem aquest programa, a la mar Mediterrània. I acabam el nostre programa d'avui. Artà i Capdepera ja són part de l'arxiu aeri del nostre Balears des de l'aire. Un arxiu del nostre passat, el nostre present i el nostre futur vist com mai s'havia vist.